Maragall. On te'n vas, Barcelona? Esperit català, que has vençut la carena i has saltat ja la tanca, i te'n vas dret en fora amb tes cases disperses, lo mateix que embriagada de tan gran llibertat. Oh, detura't un punt. Mira el mar, Barcelona, com té faixa de blau fins al baix horitzó. Els poblets blanquejant tot al llarg de la costa, que se'n van plens de sol vorejant la blavor. I tu fuges del mar? Vinc del mar, i l'estimo, i he pujat aquí dalt per mirar-lo millor. I me'n vaig, i no em moc. Sols estenc els meus braços, perquè vull Catalunya tot a dintre el meu cor. Com més terra, i més mar, i més pobles ho viro, a mesura d'amor el meu pit s'engrandeix. I me sento una força que abans no tenia, i sóc tan tota una altra que fins jo em desconec. Ets covarda i cruel i grollera, Barcelona, però ets riallera, perquè tens un bell cel al damunt. Vanitosa, arrauxada i traçuda, ets una menestrala pervinguda, ho fa tot per punt. Més, passada l'estona i el dia i la rauxa i el vent de disbauxa, de tot te desdius, i abandones la vida i la glòria i l'empresa, i despulles el gran de grandesa, i encara te'n rius. El fang dels teus carrers, oh Barcelona, és pastat amb sang. Tens aquesta rambla, que és una hermosura, i tens la dolçura dels teus arrabals. Tal com ets, tal te vull, ciutat mala. És com un mal donat, de tu s'exhala, que ets vana i coquina i traïdora i grollera, que ens fa baixar el rostre, Barcelona. I amb tus pecats, nostra, nostra, Barcelona nostra, la gran encisera. Guimarà. Catalunya, pobra mare, no et sento els glatis del cor. Qui t'ha vist i qui et veu ara? Un temps lluitant per l'honor, avui amb fang a la cara, cercant només grapats d'or. Apel·les mestres. No estic bé. Decididament no estic bé. Que què tinc? Què tinc, què tinc? Em fan riure que què tinc. Ho sé jo que tinc. Aquest és el meu mal. Res no tinc, perquè tot el meu mal és aquest. No tinc res i ho tinc tot. A veure, veiem la llengua, veiem... Bé, sí, el de sempre, ja m'ho pensava. La llengua no és mala, no. Però què en trec d'això si no estic bé? Què se me'n dona la llengua? No és pas de la llengua que em queixo, no? Oi? Veiem el pols, a veure, 37 i 37... 74, malo! 4 pulsacions més que fa una hora. Ah, no. És veritat que ara acabo d'esmorzar, però no deixa de ser un augment de 4 pulsacions. Naturalment, que no se'n pot dir febre, esclar que no, però no és natural trobar-me com me trobo tenir un pols com una persona que es troba bé. Això salta a la vista. Ah, que per què no vaig a trobar el metge? Bé, i què em farà el metge? Què em farà? Què li diré al metge? Ai, em prendrà el pols, me'l trobarà bé. Em mirarà la llengua, me la trobarà bé. Em repicarà la pols de la pit i la viga de l'esquena, tot m'ho trobarà bé. I com no ho veuen més enllà del nas, em dirà que estic més trempat que un orga. Em preguntarà què em fa mal. Ves quina sortida, què em fa mal? Doncs res em fa mal, però jo en sé de molts que sense fer-los-hi mal res se n'ha anat a la sempiterna.
Ah, si em fes mal alguna cosa, si jo pogués doldre'm d'això o d'allò, ja estaríem a cames. Però el meu mal és aquest, que res em fa mal. No, és que no té gana. Oi, vet aquí un altre estirabot, esclar que en tinc de gana. No l'acabo mai, la gana. I això ja convindrà amb vostès, que no... que tampoc és natural. Veuen? Mireu, fa una hora que he esmorzat. Un parell d'ous amb pernil, una llagosta amb salsa verda, un bistec a la pebre negra, uns cols de Brussel·les, xampinyons, unes quantes croquetes de gallina... sí, postres i cafè, això no pot faltar. Doncs, com si no hagués menjat res, ja tornaria a posar-me a taula. Confessin que això no és normal. Veiem ara, Pols, veiem. 34, 35, 36, 36 i 36, 36 i 36, és 72, dues pulsacions menys. Veuen? Veuen? Aquestes variacions contínues és terrible. Fa un moment quasi tenia febre i ara un pols com si hagués estat 15 dies a dieta. Ah, otro que tal, dormir, i esclar que dormo. El mateix és posar el cap al coixí que quedar-me adormit com un sant de pedra. Les meves 10 hores de dormir, ningú me les quita, no. No, senyors, res d'això. Apenas recordo haver somiat una nit en ma vida. Això és natural? No. Què té de ser, sants cristians? Què té de ser? Això és el que hauria de fer obrir els ulls als metges. Demostrar-los que sóc un cas raro. Raro, raro. I estudiar fills, estudiar, que per això se'ls paga, no? No saben dir sinó manies. Manies. Bé, sí, ja ho sé, que tothom en diu maniàtic i aprensiu. Però la qüestió és que jo, no sé, la qüestió és que jo vaig arrossegant una existència desesperada. Que jo vaig vivint per miracle, que em vaig envellint dia a dia, que vaja, que no puc comprendre que estan tan mal com estic, em trobi tan bé com em trobo. Guerau de Liost. Barcelona, ciutat bona. Si et diguéssim l'entrellat de la teva gran bonesa que els poetes han lloat, et prendríem com ets ara, desbarbada, entabundat, amb les vagues i les bregues i el castell qui t'ha sotjat. Ni voldríem separar-te del Besòs i el Llobregat. Tens casasses escondides d'algun noble qui ha marxat. Tens casetes amb alcoves i jardins amb emparrat on romanen els burgesos de més bona voluntat. Tens placetes amb mainada, rere l'absis solellat, i una font que raja sempre l'indret arrecerat. Obradors i botiguetes amb regús d'humanitat. I què diríem de la Rambla que no sigui ja esbombat? De la Rambla tan famosa com París o Montserrat. Un passeig que té casernes i floristes i mercat i capelles i teatres que tothom hi va pausat. Barcelona, ciutat bona, matinera en ta bondat, bé t'escau celebrar el Corpus com enlloc és celebrat, amb ginestes i domassos, amb donzelles i clergat, l'ou com balla giravolta com si fos ensinistrat. Catalunya, rica i plena, és tota ella al teu costat i et sosté les mans que empunyen ganfarons de llibertat. Ah.
Caterina Albert, o Víctor Català, és la primera gran escriptora de la literatura catalana. Un film 3.000 metres és la gran novel·la sobre Barcelona, sobre la gent que va crear la ciutat vinguts d'arreu, sobre la vida quotidiana un menjador popular de treballadors i també al Liceu, sobre la vida als tallers i les fàbriques i a les cases de la burgesia, sobre els que arrosseguen els peus per carrers foscos i els que es passegen en cotxe o a cavall per les Rambles, sobre la Barcelona lluenta i la Barcelona dels baixos fons. També va retratar com ningú l'univers interior de les dones. Solitud. Si haguessin punxat la Mila, no li hauria sortit una gota de sang. Més com l'home avancés lentament dues passes, a ella se li escapà un gran crit. Què voleu? No tingueu por. I es ficà la mà dins la trinxa de les calces i rautà com una bestiola. Què voleu, us dic, què voleu? No, què voleu? La Mila tremolava com una fulla. D'un gran esforç, pogué fer encara. Aneu-nos-en, aneu-nos-en de seguida! Si voleu, que sí? I tirà als peus de la dona una moneda d'or. La moneda rebotà amb un drink sonorós. Aneu-se'n, us dic, aneu-se'n! Però ell, en lloc d'anar-se'n, donà un altre pas. Bleixava sorollosament pels narius oberts i tremolava tot com picat per la taràntula. Mila no es movia ni deia res. Havia perdut paraula i acció talment com si la caiguda vibrant d'aquella pluja d'or l'hagués encegada. Però de repent, la mateixa força del terror la desencantà. I d'una gran revolada esfereïda es llançà cap a la sala fosca. Sentí distintament el bramul de la fera burlada. Perseguida per ell, passà com un llamp per la cambra del campanar, s'engolí per l'escaleta de la capella, esbiaixà aquesta, i boi enmig de les tenebres, arribà fins i tot a la portella del rere-altar. Però de cop, al traspassar-la, quelcom s'atrevessàs un pas, i la dona, llançant un crit penetrant, rodolà d'un capgirell sobre les lloses. Veié una gran lluminària, i cregué que la vida li mancava. Més abans de perdre del tot la coneixença, encara sentí caure-li al damunt i enfonsar-se en les seves carns la grapa peluda i alenada roent de la fera. Rossinyol, màximes i malpensaments. Si els jutges després d'un judici fossin jutjats, alguns anirien a la presó. Quan un home cau i els altres no riuen, mala senyal pel que ha caigut. En aquesta vida hi ha dues coses, una que s'ha de tenir i l'altra que no s'ha de tenir. La que no s'ha de tenir són pretensions, i el que s'ha de tenir sempre és curiositat.
carnet. Carrers de Sant Gervasi més ensunyats. La gràcia us va minvant. Us volten projectes i perills. Fa un aire a casa Albetes i Fills com de farmàcia. Enllà hi ha esperantistes que, a més, crien conills. Trobeu carrers de tanques on només viuen grills. A des despunten el pebreter i l'acàcia. Un vell fanal tremola poruc de la fal·làcia, de la humitat que al vespre li mostra cent espills. I el tramviet? L'ofeguen els viarans on passa, i amb aquells toms que dona fins trobo que fa massa. Serveix l'humil buròcrata i el clergue mig ferit. Però diumenge al vespre, son urc us esborrona, car dames molt mudades hi van a Barcelona amb un gran ram de roses i un vell infant dormit. Laboratorio Perfumería Rius-Cutré tienen el gusto de recomendarle 6 productos de su elaboración, seguros de satisfacer al gusto muy fino y exigente. San Pablo 22, teléfono 11679. Rius-Cutré, de venta en perfumerías. Brillantina ondulina, perfumada al clavel jazmín violeta rosa. Una aplicación a su peinado le dará un brillo que le realzará sin engrasarlo. Frasco, 1,50 pesetas. Fijador hispano será el auxiliar de su peinado, el preferido por el que sin preocuparse necesita conservarlo. No mancha el cabello ni lo empasta. Todas las cualidades buenas engarzadas con un fino aroma. Agua de colonia X. A los 8 días de aplicarse una loción diaria desaparecen las canas. Frasco 4 pesetas. Completamente inofensiva. Masaje facial Fred. Preparado ideal para después del afeitado. Evita toda enfermedad cutánea. Papa Seid, si anessis lluny, tan lluny que no et sabés, tampoc ningú no sabria el meu destí. Cap altre llavi no em tindria pres, però amb el teu nom faria el meu camí. Saps el ple, no estalvis el ves, que el goig de mar no comporta mesura. Deixa't besar, i tu besa després, que és sempre als llavis que l'amor perdura. No besis, no, com l'esclau i el creient, més com vianant a la font regalada. Deixa't besar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada. Què hauries fet si mories abans sense altre fruit que l'oreig en ta galta? Deixa't besar, i en el pit, i a les mans, amant o amada, la copa ben alta. Quan besis veu, curi el veire el temor. Ves en el coll, la més vella contrada. Deixa't besar, i si et quedava enyor, besa de nou. Que la vida és comptada. De ba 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 dam da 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 da
da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da Aquest coneixement li ha permès configurar l'escenografia i l'ambientació de la novel·la Vida privada del 1932. Quan fa referències a l'aristocràcia, se situa en el barri senyorial. I quan se referència a aquesta aristocràcia, però que ja és decadent, desplaça el seu territori a l'Eixample. Allà, l'Eixample pren el protagonisme. Vida privada. La casa de Frederic era un pis del carrer de Bailèn. L'escala feia un tuf d'ala de gallina, de caliquenyo, de pot de les escombraries. Aquest tuf especial d'algunes cases de l'Eixample de Barcelona, que tolera tothom i que ningú no es preocupa de la causa. Els llogaters la constaten 5 o 6 vegades al dia i es queixen a la portera. I la portera es queixa a l'administrador, però no s'hi pot fer res. Mentre Barcelona s'anava produint tota una vida nova i els pirates, els espardanyers i els escapats de les fàbriques es convertien en grans industrials, mentre els botigarets arraconadors de sous es trobaven amb un capital gras i es dedicaven a les noves construccions i a l'engrandiment de la ciutat, aquesta aristocràcia, convertida en una mena de paràsit, sense imaginació, sense una ombra d'iniciativa, es va anar desinflant, empobrint, anorreant del tot. Situem-nos i seguim als anys 30. El paral·lel, comparable a Montmartre, Broadway, Piccadilly, ple de llum, de colors, de gent de tot arreu i de teatres, molts teatres, l'Arnau, l'Espanyol, el Victòria, el Còmic, l'Apolo i tants i tantes, el Molino, el Bataclan, un lloc d'eufòria, d'animació i de ganes de divertir-se. Ramena, ramena nena, ramena, ramena nena. No reposis ni un moment, si remenes força estona, la barreja surt més bona i el client deixes content. Ramena, ramena nena, ramena, ramena nena, ramena, ramena nena. Pere IV. Barcelona, els teus fills no t'acaben d'entendre. Bruixa fanètica, matalàs d'esperes. Escabellada, ronca, perds la vergonya i la senyera, però et guanyes la vida entre la mort i la follia. Danses encara i et pentines un xic amb les estelles i maquilles tes nafres amb pòlvores i cendres. Però fills teus et deserten. Els que viciares massa, enguantats, clenxinats, patriotes, ha! No et reconeixen sense el teu posat de monja, llamenca. Et maleeixen quan ja no ets polida, oficiosa, inscrita en el joc brut de la riquesa, dels favorits i les bagasses. Barcelona,
rumbeges al barri aristocràtic amb roba proletària. Somriu amb burg, amb impaciència la gent nova i jove. Ai, tu, un capritx fill de l'antiga enveja que finalment caldrà que ofeguis! La pau de l'ànima, bescanviada per monedes i voluntat esclava. El treball, prostituint-se en les cambres secretes del negoci, enllefiscant-se en les llacors del luxe. Tanmateix, Barcelona, la mar no et deixa i et gombolda. Al cap d'anyades t'arribarà l'eco, sospirs, gemecs, renecs, sanglots, udols, xiscles, esclats. Barcelona, esdevindràs, si vols, la capital altiva d'una pàtria novella d'arrels velles, quasi feliç, penosament fecunda. Barcelona, contempla't. Barcelona, no cantis. Ausculta aquest cor teu, que s'escarrassa a batre. No et deturis, plora una mica cada dia. Treballa, calla. Malfia't de la història. Somia-la i refés-la. Vigila el mar i vigila les muntanyes. Pensa en el fill que dus a les entranyes. Rosa Leveroni. Quan l'hora del repòs hagi vingut per mi, vull tan sols el mantell d'un tros de cel marí. Vull el silenci dolç del vol de la gavina, dibuixant el contorn d'una cala ben fina. L'olivera d'argent, un xiprer més ardit, i la rosa florint al vell punt de la nit. La bandera d'oblit d'una vela ben blanca, fent més neta i ardent la blancor de la tanca. I saber-me que sóc en el redós suau d'un briderme només, de la divina pau. Jo porto dintre meu per fer-me companyia, la solitud només. La solitud immensa de l'estimar infinit que voldria ser terra, aire i sol, mar i estrella. Que fossis més meu, perquè jo fos més teva. Avel·lí Artís Gené, Pere Calders i Joan Sales van néixer tots tres el 1912 a Barcelona. Casualitat o no, tots tres van anar al front. Tots tres van perdre la guerra i es van haver d'exiliar. Tots tres van conèixer els camps de concentració. Tots tres van emprendre l'exili americà. Es van retrobar a Mèxic i en tornar, tots ells en moments diferents. Es van instal·lar novament a Barcelona, on finalment van morir. Pere Calders, invasió subtil. A l'hostal Punta Marina de Tossa vaig conèixer un japonès desconcertant que no s'assemblava en cap aspecte a la idea que jo tenia formada d'aquesta mena d'orientals. No, em va cridar l'atenció el fet que no tenia els ulls oblics ni la pell groguenca. Al contrari, en qüestió de color, tirava a galtes rosades i a cabell ros, rosenc. Jo estava encuriosit per veure quins plats demanaria. El cas és que em va sorprendre fent-se servir amanida amb força ceba. Digué, cap i pota, molls a la brasa, ametlles torrades, al final cafè, una copa de conyac i una breva. D'altra banda,
parlava català com qualsevol de nosaltres, sense ni una ombra de cap accent foraster. Això no era tan estrany si es considera que, esclar, que aquesta gent és molt estudiosa i és molt llesta, de gran manera. Però a mi em feia sentir, no sé, inferior, perquè no sé ni un borrall de japonès, jo. Jo creia que aquell home devia ser, no sé, representant o venedor d'aparells fotogràfics, de transistors, qui sap si de perles cultivades. Venc sants d'Olot, jo. Digue, carambes, encara hi ha mercat? Vaig preguntar-li. I em va dir que sí, que anava de baixa, però que ell es defensava molt. Oh, no hi ha res com a casa. Ah, viviu al nostre país? I doncs, on voleu que visqui? I és clar, no. Són rodamons i es fiquen per tot arreu, això està clar. Me'l vaig tornar a mirar i asseguro que cap detall, ni en la roba ni en la figura, no delatava la seva procedència japonesa, realment no. Fins i tot duia un escut del Club del Futbol Barcelona a la solapa. Tot plegat era molt sospitós i, esclar, em va capficar. Li vaig explicar a la meva dona. I d'on has tret, que és japonès? El conec d'una hora lluny. Ai, què vols dir, que n'has vistes gaires? No, però els clisso de seguida. Ah, t'ho ha dit ell, que era japonès? No, ni una sola vegada. Són molt astuts. T'ho ha dit algú? Ningú no m'ha dit res, ni falta que em fa. Tinc l'instint esmoladíssim. Aquella nit vaig dormir poc i malament. No podia treure el japonès del cap. Perquè, esclar, a veure, mentre es presentin com són, amb la rialleta, les reverències i aquella mirada de través, hi haurà manera de defensar-se, sí que n'hi haurà, perquè es veuen no lluny, això espero. Però si comencen a venir amb tanta dissimulació i de parat full, donarà molta feina. Tisner ens diu el primer volum de Viure i veure. Voldria fer balanç de què han estat els 26 anys i mig de no reveure la meva ciutat natal. Però les emocions em desborden i em priven de coordinar assenyadament. El taxista té el bon gust de pujar-nos per la Rambla. Uf, m'han canviat els autobusos. M'han tret els tramvies. M'han plantat unes botigues noves, m'han tenyit la ciutat amb un to foraster. A mi m'ho han fet mentre n'era fora. Passaran alguns anys fins que ja no em sentiré exiliat. Exiliat d'un exili encara més dolorós que l'altre. I serà un doble procés perquè al mateix temps m'hauré d'habituar i acceptar que si la meva ciutat no hagués crescut durant el temps que em vaig ser fora, hauria significat que s'havia atrofiat. Aquesta Barcelona superficialment desfigurada és la meva ciutat. La retrobaré entre els arbres que hi manquen, entre les cares inconegudes i els carrers nous. Joan Sales, incerta glòria. Era una època exaltant, aquella primavera de 1931. N'hi haurà mai més cap de tan primavera com aquella? En Lluís i jo, i tu i tots nosaltres, els estudiants revolucionaris, ens havíem trobat al Palau de la Generalitat el 14 d'abril d'aquella tarda inoblidable, quan el coronel Macià proclamà la República Catalana. Quins cabells més blancs i quins ulls de poeta els del vell coronel conspirador. Com se li humitejaven cada vegada que sortia a la balconada per saludar la multitud que s'atapeïa a la plaça de Sant Jaume. Tots érem germans aquells dies. No hi havia més que catalans.
els cabells blancs d'un vell coronel i els alegres colors d'una bandera que era des de segles la de tots i que tots ens unia. Tot havia fet aquell miracle. Quina glòria, la d'aquell 14 d'abril. Tot el país feia olor de farigola florida, de terra que surt d'una llarga hivernada. I nosaltres, tan joves i tan lliures, amb la sensació que no ens havia calgut sinó venir al món per fer-lo canviar. Era la glòria d'un dia d'abril. I aleshores no sospitàvem que fos tan incerta. Qui podia pensar-se que aquella alegria excitant acabaria 5 anys després en la més absurda de les carnisseries? És natural que nosaltres mateixos la veiem ja esvaïda entre les boires del passat, aquella guerra tan remota com la nostra joventut. I no obstant, com la nostra joventut, és com si fos ahir. O potser és que jo sóc una pèndula aturada. Potser tota pèndula, quan ha marcat l'hora de la glòria, de la incerta glòria, es queda aturada per sempre. És amb vergonya que confesso no haver-me curat mai ni de la meva joventut ni de la meva guerra. Les duc, les duré sempre a la sang, com una infecció. Enyoro l'una i l'altra amb una recança tan culpable com invencible. Aquella olor de joventut i de guerra, de boscos que cremen i d'herba xopa, de pluja, aquella vida errant, aquelles nits sota les estrelles, quan ens adormíem amb una pau tan estranya. Tot és despreocupació en la incertitud. Incerta glòria del cor i de la guerra quan tenim 20 anys i la guerra i el cor són nous i plens d'esperança. La guerra és estúpida. Potser per això és tan profundament arrelada en el cor de l'home. El nen ja juga a la guerra, fins i tot quan ningú li ha ensenyat. La guerra és estúpida. Set d'una glòria que no pot ser saciada. Però pot ser l'amor? Ai, caramela, ai, caramela. La, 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 riro, riro. Ai, caramela, ai, caramela. La, la, riro, ai, caramela, ai, caramela. Foix. A l'entrada d'una estació subterrània, lligat de mans i peus per duaners barbosos, vaig veure com la Marta se n'anava en un tren fronterer. Li volia somriure, però un milicià policèfal se'n va endur amb els seus i va calar foc al bosc. Quan dormo, que hi veig clar. Foll d'una dolça metzina. Espriu. Oh, que cansat estic de la meva covarda, vella, tan salvatge terra. I com m'agradaria d'allunyar-me en nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble,
culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant: com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret, mentre jo ja ben lluny em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge i estimo a més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Diverses són les parles i diversos els homes. I convindran molts noms a un sol amor. Escolta, Safarat. Els homes no podem ser si no som lliures. Que sàpigues, Safarat, que no podrem mai ser si no som lliures. A vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble. Però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. Recorda sempre això, Safarat. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Et diré sempre la veritat. I si et parlo tan sovint de la meva quotidiana, solitària mort, i amb cruel accent carrego aquesta única síl·laba del meu petit saber, és sols perquè m'agradaria que sentissis dintre teu, ben endins, on acaba el fred camí al teu darrer sepulcre, com humilment, silenciós, t'estimo. Veus? El suau vent a l'herba, i tu i jo, una dona i un home, i tots els noms de tan fràgil bellesa. I aquesta tarda per nosaltres pot ser immortal. Però no vols endevinar mai als meus ulls qui sóc jo, com sóc jo. I ara m'omples de buida, densa, sorollosa argila de paraules, fins a fer-ne un insalvable mur. Aquest curt pas, que ja del tot em separa de tu. Vinyoli. Visca les fosques. A bar d'imatges col·leccionades com munts de cartes i fotografies guardades en un moble que grinyola de nit, que la humitat reinfla i rosseguen els corcs. Calaix de vida podrida pels desigs no satisfets pel cansament d'haver esperat tantes vegades i que no hagi mai trobat. Tot s'ha tornat avorriment, desdeny i fàstic. Per covardia, seny o impotència. Perfectament recordo que venies pel carrer de la mar amb foc als ulls, quan em veieres en el fosc on t'esperava.
Sense dir res, vàrem anar a un carrer de vell raval, terrós i pedregós i rost, i allà contra la tàpia d'un hort ens abraçàrem sota la nit, de pressa, no fos que ens veiés algú. I quan el goig fou caçat fins a l'esglai convuls, vaig sortir del teu cos i ens vam separar corrents. I més tard ens trobàrem i ens vam mirar com si fóssim uns altres, ja per sempre units. Si ha hagut alguna escriptora que ha sabut immortalitzar la ciutat de Barcelona al llarg de les seves obres, aquesta ha estat Mercè Rodoreda. Malgrat haver nascut i viscut al barri de Sant Gervasi, els racons de la ciutat que apareixen en les seves novel·les són molt i molt diverses, des de l'Eixample fins a les Rambles. Però Gràcia ha estat el màxim. La plaça del Diamant. I tot anava així, amb el de caps petits, fins que va venir la República i en Quimet se'n va engrescar i anava pels carrers cridant i fent voleiar una bandera que mai no vaig poder saber d'on l'havia treta. Encara em recordo d'aquell aire fresc, un aire cada vegada que me'n recordo que no l'he pogut sentir mai més. Mai més. Va ser amb abril i flors tancades que els meus maldecaps petits es van convertir en maldecaps grossos. I em vaig tornar a girar de cara a la porta. I amb la punta del ganivet i amb lletres de diari vaig escriure Colometa, ben ratllat endintre. I com d'esma vaig posar-me a caminar i les parets em duien, que no els passos, i vaig ficar-me a la plaça del Diamant. I vaig sentir una companyia a la mà, i era la mà d'en Mateu. I a la seva espatlla se li va posar un colom corbata de setí. I jo no n'havia vist mai cap, però tenia plomes de tornassol. I vaig sentir un vent de tempesta que s'arremolinava per dintre d'un embut que ja estava gairebé tancat. I amb els braços davant de la cara per salvar-me de no sabia què, vaig fer un crit d'infern. Un crit que devia fer molts anys que duia dintre. I que amb aquell crit tan ample que li havia costat de passar-me pel coll, em va sortir de la boca amb una mica de cosa, de no res, com un escarbat de saliva. I aquella mica de cosa de no res, que havia viscut tant de temps tancada dintre, era la meva joventut, que fugia amb un crit que no sabia ben bé què era. Abandonament? Hola, amigas todas, oyentes,
seguidoras asiduas de este consultorio que ha aglutinado generaciones a lo largo de muchos años de existencia en las ondas. Un cariñoso saludo para todas. Mi querida amiga, con mucho gusto e interés paso a responder a tu carta. Palau i Fabra. Cal embestir el vermell de dret amb una espasa. Fer-li mal. Recordar-li que tota la nostra vida depèn d'ell, que som el brau i la capa. Roig o vermell, què importa? El vermell ho és fins a la bogeria. Potser mirem el blau, però abracem sempre el vermell. Poseu el vermell a la ferida perquè sagni. El vermell no tolera cap color. Mata qui intenta posar-se-li al davant com els braus. El vermell és un brau. El brau és vermell. El vermell és l'únic color que ens mira de cara. No de biaix com el groc ni amb els ulls baixos com el lila. La nostra esperança és vermella. Hipòcrites els que diuen que és verda. Figureu-vos el vermell amb una espasa a la mà. Vaig exaurir el vermell en el meu primer amor. Des del teu mal, des de la teva entranya, des de les teves llàgrimes, vull ser una veu germinal. Pensar-te des de tu, des del teu centre dir-te, des de la teva flor suprema dels teus ulls. Jo vull desnéixer en tu. Tot home vol desnéixer en un amor, un sí. Fes-me petit fins que jo sigui pols estremida, pol·len del teu ventre. Brossa. Mentre el meu amor vigila les cantonades, pinto amb un esprai vermell una paret. Visquen els Països Catalans! Maria Aurèlia Capmany. Cartes impertinents. Potser no llegiràs aquesta carta si començo advertint-te que he comès un assassinat. He assassinat l'Àngel de la Llar. I no ha estat fàcil, creu-me. Potser per això me'n sento orgullosa. En primer lloc, no és gens senzill assassinar un àngel. No s'està mai quiet, vola i es fa fonedís i reapareix quan menys t'ho esperes. I és tot dolcesa i et captiva amb les seves ales blanques que fan olor de naftalina. Aplica la història, senyora de bé, i creu-me. Si vols fer alguna cosa de bona en aquest món i no et resignes a ser un esbós de persona, assassina l'Àngel de la Llar. Només així començaràs a ser persona i a viure. Ferreter. La persiana no del tot tancada, com un esglai carreter de caure a terra, no ens separa de l'aire. Mira, s'obren 37 horitzons rectes i prims, però el cor els oblida. Sent senyor, se'ns va morint la llum que era color de mel i ara és color d'olor de poma. Calent el món, calent el món, calenta la pena per les hores que se'n van de pressa. Digues, te'n recordaràs d'aquesta cambra? Me l'estimo molt. Aquelles veus d'obrers què són? Paletes. Manca una casa a la mansana. Canten i avui no el sento. Criden, riuen i avui que callen. Em fa estrany. Calentes les fulles roges de les veus, que incertes quan venen a colgar-nos. Adormides,
Les fulles dels meus besos van col·logant el recés del teu cos. I mentre oblides les fulles altes de l'estiu, els dies oberts i sense besos, ben al fons el cor recorda. Encara tens la pell mig del sol, mig de la lluna. Sóc més lluny d'estimar-te. Quan els cucs faran un sopar fred amb el meu cos, trobaran un regust de tu. Es el colacao, desayuno y merienda. Es el colacao, desayuno y merienda ideal. Colacao, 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 desayuno y merienda ideal. Las muñecas de famosas se dirigen al portal para hacer llegar al niño su niño y su amistad. Y Jesús en el pesebre se ríe porque es alegre. Y Jesús en el pesebre se ríe porque es alegre. Nochebuena de amor, Navidad jubilosa, es el mensaje feliz de las muñecas famosas. Montserrat Roig. La vida i els llibres m'han acompanyat mentre intentava d'aprendre l'ofici d'escriure. Si m'obliguessin a posar en unes balances la vida i els llibres, no sé pas què hi posaria més. Però tant la vida com els llibres com la ciutat on vaig néixer s'han anat transformant en les meves pàtries. Primer t'ho trobes, després ho reculls. Les lectures, l'aprenentatge de viure a Barcelona, la real i la imaginada, tot s'hi barreja. Crec que cal recordar, cal evocar. Podem emmalaltir amb el record, però potser al final del llarg i lent procés de l'escriptura descobrirem que hi ha alguna cosa, que hi ha algú a l'altra banda que encara batega, que encara existeix. Maria Mercè Marçal. Pujaré la tristesa dalt les golfes, amb la nina sense ulls i el paraigua trencat, a cartipàs vençut la tartalana vella. I baixaré les graus amb vestit d'alegria que hauran teixit aranyes sense seny. Hi haurà amor engronat al fons de les butxaques. Em costa imaginar-te absent per sempre. Tants de records de tu se m'acumulen que ni deixen espai a la tristesa i et visc intensament sense tenir-te. No vull parlar-te amb veu melangiosa. La teva mort no em crema les entranyes ni m'angoixa ni em lleva el goig de viure. Em dol saber que no podrem partir-nos mai més el pa ni fer-nos companyia. Però d'aquest dolor en trec la força per escriure aquests mots i recordar-te. Més tenaçment que mai,
M'esforço a créixer sabent que tu creixes amb mi. Projectes, il·lusions, desig, prenen volada per tu i amb tu, per molt distants que et siguin. I amb tu i per tu somio de complir-les. Te'n fas present en les petites coses i és en elles que et penso i que t'aboco. Segur com mai que l'única esperança de sobreviure és estimar amb prou força per convertir tot el que fem en vida i a créixer l'esperança i la bellesa. Tu ja no hi ets. I floriran les roses, maduraran els blats i el vent tal volta desvetllarà secretes melodies. Tu ja no hi ets. I el temps ara em transcorre entre el record de tu que m'acompanyes i aquell esforç que prou que coneixes de persistir quan res no ens és propici. Des d'aquests mots, molt tendrament et penso, mentre la tarda suaument declina. Tots els colors proclamen vida nova i jo la visc i en tu se'm representa sorprenentment vibrant i harmoniosa. No tornaràs mai més, però perdures en les coses i en mi de tal manera que em costa imaginar-te absent per sempre. Sé del teu cos pel meu, dels teus moments de plenitud pel goig d'aquestes mans amb què et recorro. L'embruix de tu m'ha tan sotmès que ja ni em dol la vida que no visc i em perdo amb tu per llocs inconeguts i no hi ha espai entre el teu cos i el meu. Repetiré el teu nom i els llavis plens de tu proclamaran conjuntament presència i desig. Reposes i jo reposo en tu i et penso tendrament i et veig i et tinc. No hi ha llac tan clar com els teus ulls, ni cap vent tan subtil com els teus dits. Hi ha gent que ens mira com sol mirar-se els folls. Després s'ajupen a besar els peus d'aquells que els apallissen. Serem allò que vulguem ser. Gràcies. Aquí.